Bé, el País Valencià es troba en un moment de regeneració tan democràtica com de regeneració natural, perquè ens hem trobat en molts anys d'un espoli tant econòmic com de valors, de nacionalisme, absolutament de tot per part del Partit Popular, que han estat 20 anys governant en València en la Generalitat i 24 anys en l'Ajuntament de València. Per tant, València ciutat estava espanyolitzada 100% i tant el País Valencià, de fet, està prohibit dir País Valencià en el mateix País Valencià. Per tant, partint d'aquesta base ja podem dir que València estava molt fet a pols. En aquests moments ens trobem governant junt al Partit Socialista, el PSPB i Compromís, formem part del govern. Dos dels consellers són Rafa Climent i Vicent Marçà, un és conseller d'Economia i l'altre és conseller d'Educació. Per tant, són els dos factors bàsics pels quals podem introduir de nou el nacionalisme dins del País Valencià, tant econòmicament com a nivell cultural i educatiu. Les escoles estan donant un volt tremendo perquè teníem més xiquets, tenim en la comunitat amb més barracons, xiquets en barracons i no tenien on estudiar. En aquests moments estan construint-se col·legis, estan eixint els xiquets als barracons, s'està baixant el ràtio de nou dels xiquets, s'estan creant places educatives, s'està fent una normalitat, res espectacular, simplement una normalitat en quant a educació, en quant a cultura, el fet que es pugui parlar en valencià pel carrer, el fet que puguis dir País Valencià amb tota llibertat, el fet que es pugui viure en valencià, perquè va plegar un moment en què ens resultava fins i tot curiós no poder viure en la nostra llengua i en la nostra cultura. Seguim lluitant perquè no tenim ni una televisió pròpia, no podem veure TV3, algo tan simple com això, no podem veure la televisió de les Illes Balears. Estem castrats completament per part de l'administració en quant a cultura d'altres comunitats que formen part dels països catalans. Per tant, estem treballant en això, volem reobrir Canal 9 de nou, està la cosa ja molt avançada. Ràdio 9, que feia una feina de desenvolupament cultural espectacular, i ahí ens trobem en aquests moments. Evidentment sí. El que passa és que no tots els nacionalismes no són tots iguals. No podem tractar igual un nacionalisme de Le Pen, perquè no deixa de ser un nacionalisme francès horrorós, amb un nacionalisme com pugui ser el BNG o pugui ser el Bloc, en el que són uns nacionalismes cults, són nacionalismes per al poble, per a la gent, i no simplement per al capitalisme i per a la xenofòbia, barbaritats, com el que està ocorrent en aquests moments. Ahir veiem en les notícies que Le Pen s'havia estat reunint amb Putin. Què està passant? I això són nacionalismes rancis, nacionalismes horrorosos. Per tant, evidentment sí, el nacionalisme fa molta falta. Des del País Valencià ens doneu molta enveja. Per què? Malgrat que així també està governant el Partit Popular, teniu, evidentment, les vostres lluites internes, però ens doneu molta enveja perquè dueu molt més avançat que nosaltres, aneu per davant del Bloc, aneu per davant en quant a nacionalisme, esteu molt millor que el que puguem estar en el País Valencià i el que pugui estar el Bloc. Sou un referent i haver plegat així a l'assemblea esta i veure la inauguració de l'assemblea ahir ens va donar... em va sentir molt a gust en quant a que el que vaig veure va ser els ànims de la gent del BNG. La gent molt enfortida, amb molta gana, molt bon rotllo, molt bon rotllo. I això sempre a uno l'alegra, no? De veritat que li desitjo al BNG tota la sort del món després d'aquesta 16 Assemblea Nacional i que seguiu lluitant. Estem amb vosaltres i volem estar al costat, ja no darrere, volem estar al costat de vosaltres.